I avui la cosa va de cementeris. Pues acabem d'entrar al cementeri d'Arlington, així en Washington, i d'entrada hi ha diferències significatives amb el Forest Lawn de Los Angeles. Hem passat un control de seguretat, ens han vist la motxilla i només entres, doncs ja n'hi ha que si tours guiats, que si senyals indicant totes les tombes on estan, és a dir, això és més una atracció turística quasi que un cementeri com a tal, però encara estem només al principi. Anem a veure què ens depara això. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? I am Sergeant Bandit of the 3rd Infantry Regiment, United States Army. Guard of Honor, Tomb of the Unknown Soldier. Present. Oh! Howard, march! I el que acabem de veure és el canvi de guàrdia en la tomba del soldat desconegut. Un canvi de guàrdia en uns soldats que estan 24 hores vigilant la tomba. Trone, neve, n'hi haga un huracan o inclús durant l'atemptat de l'11S que va haver just així al Pentàgon, així al costat, el soldat estava fent guàrdia per si acas. Pues así estem en el Pentágono. Estem en el Pentágono que no se poden fer fotos, però no fica res de vídeos. Tècnicament no se poden fer, mireu, no se poden fer fotos. Però això és el Pentágono, ¿vale? Ahí el teniu. Si voleu veure més imatges del Pentágono, fiqueu-vos en Google. I així està el Pentágono. Estem veient molt de militar, molt d'armada, US Army, i fa un poc de caloreta, la veritat. Però està molt bé. En el Pentágono confirmem que a dia d'avui s'està molt bé. Anem a veure el memorial que hi ha al Pentágono perquè a totes les altres parts de lo que és l'edifici no podem accedir, però de moment al memorial sí que podem accedir. Let's go!